porto tot el matí intentant pensar com adreçar-me a vosaltres aquest matí. És molt difícil, ho he de reconèixer. Estic molt trista, estic molt desconcertada, estic molt preocupada i això em fa estar en una situació de certa incertesa personal, segurament col·lectiva també. I llavors més, diguem-ne, la veritat és que no sabia molt bé com enfocar el que us havia de dir. Portem molt temps treballant, però i treballem sobre una realitat. Nosaltres hem sigut i sempre hem volgut ser voluntàriament crítics amb aquesta voluntat, necessàriament analítics amb aquesta voluntat, amb aquesta realitat. Crec que d'això partim, perquè és amb això amb el que treballem dia a dia i amb el que portem temps intentant reflexionar de nou. I en aquests moments se'm fa més difícil saber què és el que, cap on anirem o què farem o què és el que passarà des del posicionament que jo mantinc en aquesta situació o en aquesta realitat. Però no voldria perdre l'esperit col·lectiu que ens ha portat fins aquí, l'esperit de treballar col·lectivament, de col·lectivament donant-nos suport uns als altres, i entenc que això doncs, ho hauríem de poder continuar mantenint. Em toca presentar l'Anna Mata, perquè així ho va decidir l'Anna Montes, perquè aquí estem. Perquè estem rodejats. Estem, sí, mira. I a més m'ha escrit el que he de dir, vull dir que gràcies a Déu. Gràcies a Déu que m'ho ha escrit. Perquè que ho tenies fàcil, em fa molta fàcil, il·lusió presentar l'Anna Mata. Suposada, no és el meu moment, i llavors de reconèixer que això doncs, m'ho facilita, el fet que m'ho hagin escrit m'ho facilita. Gràcies, Anna Montes, per haver-me facilitat la feina. Bueno, com ha dit la Marta, nosaltres hem volgut treballar aquest any aquesta part de l'informe que pretén valorar la situació del menor adreçat, diguem-ne, a aquesta instància judicial que haurà en algun moment de prendre una decisió. I ens semblava que durant temps la valoració s'havia anat desvirtuant al llarg del temps i això ens va obligar a repensar. Grata sorpresa quan apareix el Felip. No sé, ara no el veig, però sé que hi és, sé que hi és, i ens fa una proposta d'una persona que coneix i que per nosaltres ha estat un plaer haver treballat amb ella, perquè ens ha, diguem-ne, ofert, diguem-ne, visions diferents, noves, innovadores, que potser amb els anys de amb el dia a dia, diguem-ne, bueno, doncs vas perdent, diríem, no? I això ens ha permès refrescar la idea de l'informe, però també i sobretot refrescar què és una valoració, com hem de fer una valoració, què hem de tenir en compte per fer una valoració. I en aquest sentit crec que el que l'Anna ens explicarà per nosaltres ha estat grat, tot i que no ho hem acabat, però hauríem de continuar fent-ho. Vull volver al discurs de l'Anna. Abans no prenyin. Bé, ara sí que es veu que ja l'he de presentar. Aquesta noia d'aquí al costat és l'Anna Mata, de la qual estic encantada de fer-ho, perquè és veritat que jo sóc una entusiasta defensora de com ens va explicar i ens va transmetre el seu saber. Gràcies, Felip, t'ho torno a dir perquè no sigui dit que no t'ho he dit. A veure... L'Anna Mata és treballadora social i doctora en Ciències Polítiques i Sociologia. Treballa com a professora de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social de la Universitat de Lleida. És membre del grup d'investigació d'anàlisi social i educatiu de no sé on, que és, no sé què diuen aquí, no sé què és això. De la Universitat de Lleida, gràcies Anna. Membre de la Càtedra d'Estudis sobre Desigualtats Socials a Catalunya. En el cas de l'Anna, i confirmat per ella, l'amant de les ciències socials neix, no es fa. Per tant, sembla ser que des de ben petita que ha tingut un gran interès per les ciències socials. Diu que sempre ha volgut dedicar-s'hi i sembla que hi ha posat moltes ganes, ganes que ens ha fet, que ens ha transmès de manera activa i que, per tant, deixarem que us les transmeti ara a vosaltres. Anna.
Gràcies. Gràcies per haver-me convidat i la veritat és que per donar-te raó de tot això que has dit necessitaré un quart d'hora dels tres quarts d'hora que només tinc, és a dir, que la cosa ens portaria molt temps. Moltes gràcies, Felip. Moltes gràcies, Felip, per haver-nos posat en contacte. Ha estat un verdader plaer i una verdadera descoberta l'equip d'assessorament i tot el treball que hem pogut fer plegats. Per mi, ho vaig dir el primer dia, he après moltíssim d'escoltar-vos i de reflexionar conjuntament sobre aquestes coses de les valoracions i els informes. I moltes gràcies per la presentació. És una mica trampa això de que sóc, com has dit, una gran apassionada de les ciències socials, sí? Sí, no? Bueno. Sí, eh? Bueno, això, si em queda temps al final, m'hi explicaria dos minuts, que no ho crec. I sí que un minut sí que el vull invertir en seguir-te en el raonament que fas. És un dia trist, jo diria que és un mes trist. Tot el mes d'octubre ha estat un mes de moltes emocions. Justament jo hi he estat per casualitats en foros diferents tot aquest octubre, he estat en sessions com les d'avui i sempre m'ha hagut de començar una mica assenyalant l'excepcionalitat del moment i el que ens costaria centrar-nos en treballar i en reflexionar sobre qüestions molt concretes del nostre dia a dia quan realment estem superats en aquest dia a dia, no? Per tots els esdeveniments. Un cop més, intentaré fer l'esforç, intentarem, suposo, tots els que estem aquí fent l'esforç, però realment les emocions ens desborden en tots els sentits de la paraula. Molt bé, som-hi doncs, fem l'esforç. Gràcies. Bé, jo el que he fet és portar-vos tot un seguit de reflexions, que és una mica el que em demanaven, no? Em diuen, mira Anna, aquí tens el títol, noves tecnologies, velles problemàtiques, informe tècnic en les professions del camp social. Vale. Llavors dic, anem a veure què em suggereix això, no? Que si puc compartir algunes reflexions amb vosaltres. I per començar en aquesta declaració d'intencions, ja us poso aquí eines, no? Allò, ferradures que tenim per treballar i us poso la caixa d'eines tradicional, ja en un color també que sona antic, i aquesta nova tecnologia informàtica, no? Perquè realment si estem parlant de noves tecnologies, velles problemàtiques, sí que venim, com després m'explicaré una mica més, venim d'una construcció molt artesanal en les ciències socials, és allò de gairebé aquella frase, no? De és un art, gairebé dèiem és un art, no una ciència, en determinats moments, com aquesta construcció artesanal que fèiem en cada una de les nostres tasques. No? Llavors apareix la informàtica, ens ho canvia tot i el que faré és algunes reflexions sobre què ens ha canviat, quins han set aquests canvis. No? Perquè doncs això, el títol em semblava suggerent noves tecnologies, velles problemàtiques. És a dir, què ens ha canviat i què no ens ha canviat. No? I doncs això, en aquest seguit de reflexions que vull compartir amb vosaltres, doncs jo pensava, és que realment potser ens ha canviat tot. Potser ens ha canviat tot. No? I en aquests quatre punts que us proposo de què ens ha canviat és intentar una mica esquarterar-ho, no? En els quatre elements que potser ho conformen. És a dir, allò que nosaltres treballem, el nostre dia a dia, la nostra tasca, en el meu modest entendre, està condicionada o té a veure en aquests quatre vectors. Començo per baix, el context global on estem inserits, òbviament hem començat fent-hi referència, però és a dir, el context global, el tipus de societat, el tipus de famílies, la situació de crisi o no de crisi econòmica, política, social, jo crec que conforme també la nostra intervenció, estem dins d'aquest núvol, sigui quin sigui, l'organisme des del qual treballem, els professionals i l'usuari, és a dir, una mena de piràmide invertida, si voleu, on aquests quatre els tenim un superposat damunt de l'altre, els quatre interrelacionen la nostra tasca
i conformen allò de que el tot és més que la suma de les seves parts. És a dir, tot i que ara podem parlar i reflexionar sobre aquestes quatre parts, la conjunció que generen és una de pròpia i condiciona a cada una d'aquestes parts. Condiciona als usuaris, condiciona als professionals que som nosaltres, condiciona la institució i el context, en una certa retroalimentació. Vaig a intentar explicar-me una miqueta. Bé, què ens ha canviat? El context global. Si jo escolto, que us escolto als equips, me parleu de canvis molt forts en les famílies, en la composició de les famílies, en les dinàmiques de les famílies, en famílies fruit de la immigració, per exemple, cosa impensable fa un any, en famílies sotregades per la crisi econòmica que ha ocasionat que la majoria dels seus membres estiguin en situació d'atur o de desocupació, és a dir, com el context global afecta també a la nostra feina. A la vegada, l'organisme des del qual treballem, en aquest cas el Departament de Justícia, evidentment ha d'atendre la demanda que li arribi d'aquest conjunt social i està sotmès, avui més que mai, a una situació de pressió o de context de la qual tampoc en podem ser aliens. És a dir, l'organisme intenta respondre, és la seva feina, respondre a les demandes de la societat. I el que fa és, en aquesta piràmide invertida que us dic, generar una sèrie de reglaments, disposicions, llibres blancs, recomanacions als tècnics en com tenen que treballar, què tenen que fer. Per què? Per respondre a una demanda que respon a un context polític, social i econòmic. I els professionals? Doncs els professionals, el que és vell i el que és nou aquí s'ajunta, estem com estàvem, front als usuaris, front l'atenció a les situacions que presenten aquests usuaris i intentant respondre als requeriments o a les demandes que ens fa la institució. Velles i noves situacions. I l'usuari també ha canviat. L'usuari és un usuari molt més coneixedor dels seus drets, també voldria dir dels seus deures. És un usuari, en general, amb un nivell d'instrucció més alt, el nivell d'instrucció al país ha pujat en els últims anys, i és un usuari també fruit d'aquestes dinàmiques molt més complexes en relació al treball, en relació a les dinàmiques familiars, en relació a la vida i l'organització de la llar. Per tant, respon també a totes aquestes forces centrípetes de maneres, a vegades, que potser sorprenen al tècnic, no? I que el tècnic té que saber interpretar i té que tenir instruments per poder interpretar aquesta realitat, jo crec que més complexa, potser de la que podíem parlar en els anys 80. També en aquestes reflexions que em suscitava el títol que m'havíeu posat de la ponència, jo reflexionava sobre com també la tecnologia ha canviat probablement la nostra manera de treballar, la manera com fèiem i com fem els informes. Els que tenim una edat, que vaig a la sala, alguns, alguns, suposo que recordareu, no? El dibuix que poso al mig, el boli i el paper. És a dir, com, doncs això, el que fèiem era realment una creació d'enginyeria, és a dir, recollíem notes, recollíem i després construíem els informes a partir d'aquelles anotacions. Era el que jo els dic als alumnes, així en broma, el fer els germans Karamazov del Dostoyevsky, és a dir, generar tota una construcció, en gran part, literària, no? És a dir, generàvem una construcció des de res. Però tot això, evidentment, sabem que ha passat a la història, ja no ho fem. Per tant, la tecnologia ha canviat també la nostra manera de treballar
i la nostra manera de construir aquests informes socials, no? I doncs en aquestes dos eixos que us poso, òbviament us poso un ordinador, com o no, i us poso també aquesta quadrícula amb les creuetes. Aquesta quadrícula amb les creuetes és, ens trenca molt la literatura, la construcció lliure, la construcció des de zero d'un informe social, perquè suposo que estarem tots d'acord en que això, torno a dir, ja no ho fem, ja no existeix. Sí, el que fem ara és treballar a partir d'unes preformes més o menys configurades, més o menys acordades, i el que fem és, d'alguna manera, traslladar la nostra valoració, el nostre coneixement d'una realitat social en aquesta preforma que hem consensuat amb la institució, que hem consensuat amb els tècnics, amb els companys, i que també és fruit, suposo, de reflexió i de consens i reconsens continu. Però en tot cas, tots els que estem aquí podríem dir que arribem a consensos sobre com hem de treballar. No tenim la necessitat de construir des de zero i que hi hagi una gran disparitat entre com construeix un informe, doncs, els de la fila 2 amb els de la fila 6. Per tant, també hem anat avançant en aquest consens. Jo, si me pregunto també en què ens canvia l'informe del que poden fer, per exemple, no sé, els aparelladors o els arquitectes tècnics o la gent que treballa en urbanisme, doncs la gent que treballa en urbanisme li poden dir: vés a tal vivenda i fes un informe. Fes un informe i explica quines són, descriu com està aquella vivenda i fes-ne una valoració. Si aquella vivenda pot sostenir, és a dir, si les vigues i les columnes, doncs, són habitables, si una família hi pot viure en condicions de salubritat, això és un informe. És a dir, la paraula informe, de fet, i m'hi estic apropant, doncs serà aquesta mirada qualificada sobre una situació, no? Per tant, en què ens canvia? Doncs ens canvia en això que dius que sóc un gran amant, no? En les ciències socials. Resulta que si nosaltres hi posem informe, però informe i ajuntem ciències socials, doncs llavors es genera una dinàmica molt més apassionant, no? Doncs, i la diferència fonamental d'aquesta mirada, d'aquesta valoració qualificada, suposo que estarem d'acord tots en què és que nosaltres treballem amb persones per les persones. Per tant, el binomi informe, informació qualificada, valoració tècnica i la paraula ciències socials, doncs això, si les posem juntes, me genera, doncs, d'acord, és a dir, resulta que els que estem aquí tenim el deure de fer informes, és a dir, de donar, de facilitar una valoració qualificada sobre la vida i les circumstàncies de les persones, dels grups familiars. Resulta apassionant, no? Resulta apassionant i resulta complex. Suposo que tampoc us descobreixo res, no? Si no us faré la pregunta de si preferiríem fer un informe sobre les vigues i les estructures, doncs, que no tenen aquesta, no generen aquesta vida pròpia, o nosaltres hem d'entendre, doncs, aquest tot i aquestes parts, no? Com són cada un dels individus i realment les interaccions d'aquests individus entre si, quin tipus de dinàmiques generen. Per tant, ens dediquem a això. Jo crec que ens obliga a ser molt més curosos, molt més curosos, perquè els nostres informes tindran repercussió en la vida d'aquestes persones. I en el vostre cas, molta repercussió. Per tant, jo crec que aquí tenim un eix de responsabilitat important. Bé,
Doncs encara en aquestes reflexions de què és un informe, doncs els que em coneixeu ja sabeu que m'agrada posar la definició, m'agrada dir molt bé, si nosaltres parlem d'informe, parlem de, doncs segons el Col·legi de Treball Social, en una definició de 1985 que no l'ha canviat perquè considera que és prou bona, doncs un informe és una síntesi explicativa. Molt bé, la paraula síntesi la podem incorporar al matí. Una síntesi explicativa en relació a una situació concreta que s'emet com a resultat d'un estudi i valoració. Interessant, ho subratllem també. D'un estudi i valoració. Per tant, en el moment en què jo vull emetre aquesta síntesi, prèviament hauré fet un estudi-valoració per a l'obtenció d'uns objectius determinats. Molt bé, ho subratllem també. És a dir, estem parlant d'un abans i un després. M'hi referiré després amb més detall, però d'entrada venim d'una fase d'estudi i valoració i tenim uns resultats que volem aconseguir. Anem a veure què ens diu la Carme Fernández, professora de Treball Social de la Ramon Llull. Ella ens diu que un informe és un dictamen tècnic que serveix d'instrument documental, està bé la idea, és a dir, és quelcom, gaire podem imaginar una cosa física, en la qual jo em sostinc, és a dir, serà l'estructura que jo tindré per sostindre la meva valoració i fer arribar el meu dictamen. Un suport documental. És el document on queda reflectida la situació, la valoració i una proposta d'intervenció. Com veus, la paraula valoració ens surt sempre. Sé que t'hi has dedicat abans que jo, per tant, jo m'hi dedicaré menys, perquè veieu que anem molt coordinades. Ah, pensava que eres tu. Vale. Molt bé. Doncs això, com que sé que us hi heu dedicat, m'hi extindré poc, a no ser que després en el debat vulgueu que m'hi extinga. Vale, doncs aquestes, és a dir, ens ajuda a centrar el debat de què parlem quan parlem d'un informe. Els trets comuns que presenta l'informe des del meu modest punt de vista són aquests, els que ens aporten les dues definicions que acabem de veure, són aquests. En primer lloc, és un suport documental. Això està bé. És a dir, si ens situem en emissor-receptor, doncs estem parlant que el que tindrem com a canal de comunicació entre aquest emissor i aquest receptor és un document escrit. És a dir, jo a la persona a la que li vull fer arribar la meva valoració, a la persona a la que li vull explicar el meu dictamen, no la veuré. A la millor sí, però quan jo faig un informe, la idea és que jo tinc un paper, jo tinc un suport documental per transmetre-li la meva valoració, la meva síntesi explicativa, el resultat del meu estudi. Per tant, tinc un suport documental. És important. És important que hi dediqueu temps, que sé que li dediqueu, a pensar com ha de ser aquest suport documental, quina estructura ha de tenir, quin ritme, quin format, perquè és el document en el qual jo sostinc les meves valoracions. La informació que hi sortirà en aquest informe és el resultat d'un procés de treball tècnic. També em sembla important remarcar-ho. Allò que jo sé sobre el grup familiar no ho sé per ciència infusa, ho sé perquè hi he dedicat uns esforços a conèixer-ho. Ho sé perquè he desplegat una
un saber fer tècnic per poder conèixer la situació i després transmetre-la. Aquesta informació és una informació qualificada. Me sembla important també la paraula qualificada. Per tant, la paraula qualificada vol dir que jo l'he de saber transmetre de forma qualificada també. És a dir, he de buscar una manera de construir el meu informe que realment aquell informe denoti que qui l'ha construït és un tècnic qualificat que té el Departament de Justícia com a servei d'assessorament al jutjat. Implica un procés de síntesi, és a dir, necessàriament el del construir aquells llargs informes, el del boli i la mà, ja no ens serveix, per tant, tinc que aprendre a sintetitzar molt la informació i sempre té un objectiu concret. És una altra de les paraules que jo enfatitzaré en aquesta estona que tinc per compartir amb vosaltres. Un objectiu concret. Sempre. Per tant, és una eina que ens ajuda a sistematitzar i que em permet la descripció, la interpretació i la valoració. I per mi les tres paraules tenen tempos diferenciats. Tenen en si mateixes un contingut tècnic concret. Primer descrivim, després interpretem i després valorem. Val. Per intentar analitzar-ho a càmera lenta, ens podem permetre el luxe, estem aquí, el Departament de Justícia ens permet reflexionar-hi, doncs, bastament, no? Ens podem permetre el luxe de que això que feu molt ràpid, això que dieu de forma col·loquial, vaig a fer un informe. Mira, ara vaig a fer un informe. Doncs aquest vaig a fer un informe, que implica dins del verb vaig a molta acció, molta rapidesa, molta immediatesa, doncs jo us proposo que ens el mirem a càmera lenta. És a dir, que realment alentim el tempus. Molt poc, molt lent, molt lent, molt lent. I aquest vaig a fer un informe, ràpid, sigui vaig a fer un informe. Què vol dir? Vaig primer a planificar-me la construcció d'aquest informe. Vaig després a redactar pròpiament l'informe i vaig després a fer la gran oblidada de les tres fases de l'informe, que és vaig a fer la revisió de l'informe. Per tant, ens podem permetre el luxe, ho farem a càmera lenta. Tres moments. Planificació. Doncs ja veieu que us he intentat sintetitzar en aquest dibuixet de dalt. Tinc molts ítems, tinc molts indicadors, tinc molta informació, podríem dir desordenada, que desordenada vol dir d'ordres diferents, i vaig a intentar buscar aquest camí. Vaig a intentar, jo estic encaminant el... Vaig a fer un informe. Per tant, vaig a buscar el camí. Com el busco? Doncs jo crec que a partir d'haver fet prèviament el vaig a fer un informe, haver fet un bon anàlisi de la situació, una bona coneixença, és a dir, poder tenir un mètode de coneixement d'aquell grup familiar que tinc al davant, que us he posat abans la foto, doncs per poder fer un bon coneixement
tinc que haver fet una bona diagnosi, tinc que haver desplegat un mètode de treball qualificat, tècnic, rigorós, sistematitzat, que em permeti tenir damunt de la taula tota la massa de la qual jo faré el pa. És a dir, tots els ingredients que en diem indicadors i variables, els que ja m'heu escoltat algun altre cop. Per tant, planificar, diagnosi. Què tens? Quins indicadors tens que te sustentaran les variables, és a dir, que te sustentaran les afirmacions que voldràs fer? De quina massa fas pa? I us he ficat aquí baix, separadet, objectius. És una paraula que us he incorporat abans, ara l'explico. Per què és important l'objectiu? Perquè jo crec que en el moment en què estàs planificant tens també que haver pensat, és el moment de decidir, vale, però jo què vull dir? En les teves paraules, és a dir, jo realment d'aquest grup familiar què em penso? Jo realment d'aquest noi, d'aquesta noia, quina opinió qualificada n'he tret? Quina és la valoració que jo realment em faig? És a dir, perquè això serà la punta de fletxa del teu informe. És a dir, tu realment cap on vols encaminar el que ha de llegir el receptor d'aquest informe? Realment, quina opinió qualificada tens que li vols transmetre? Pensa-t'ho. Abans d'escriure, estem en el moment de planificar. Pensa-t'ho. És 10 segons, eh? Jo penso que és un bon noi que ha tingut un grup, és a dir, no s'ha trobat en un suport familiar que l'hagi acompanyat i ha comès dos petits errors que l'han portat a una situació de risc. Vale. Però tu penses tu. Vale. Jo penso això. Ara vaig a escriure. És a dir, objectiu. Diagnosi, què tinc, quins indicadors, quines variables, quina és la meva opinió? Què vull transmetre realment? Redacció. Ja hi he arribat. Vaig a fer un informe. Doncs aquest vaig a fer un informe per mi és, d'acord, ara que ja t'has pensat, ara que ja has mirat a la taula què tens i què vols construir, anem a fer la segona part de la teva tasca qualificada, que és posar aquesta valoració en un document preforma, en una mena d'estructura que ja hem dit abans que l'hem acordat entre tots. Per tant, l'únic que faig és traspassar la diagnosi, la meva valoració, traspassar-la a una estructura preconfigurada, que és aquest suport documental que me permet arribar de l'emissor al receptor. Per tant, mantenim l'estructura. Tenim una cura excepcional amb el llenguatge. Estem descrivint conductes de les persones, per tant, el llenguatge és cabdal. El llenguatge és cabdal, com ens referim, com posem etiquetes valoratives a la vida i a les circumstàncies d'aquestes persones. Lo important de la redacció és el llenguatge. I lo important de la redacció és saber enllaçar en forma de causa-efecte, riscos, potencialitats, és a dir, enllaçar els indicadors en circumstàncies de causa-efecte, en conseqüència, donat que, és a dir, busquem aquests connectors que ens ajudin a enllaçar indicadors. Fase de redacció. I fase de revisió. Què recomano sobre la revisió? Bueno, doncs és com la massa, no? Quan l'has deixat preparada la deixes reposar una estona, doncs el mateix. Quan has construït aquest informe, gairebé, si pots, el millor és que el deixis reposar una miqueta. Si pots. I que te'l tornis a mirar, per exemple, l'endemà. No te'l tornis a mirar en aquell moment
perquè llavors no té sentit la revisió, estàs massa condicionada per la redacció. Per tant, no serveix la fase de revisió. L'altra cosa que pots fer és fer allò de el company, no? Jo et deixo llegir el meu, tu em deixes llegir el teu. És a dir, o deixar-lo reposar i mirar-lo l'endemà, o deixar-lo a un company. Quines són les petites reflexions que us puc aportar sobre aquesta revisió? Doncs una mica aquestes que us he posat aquí. És a dir, realment s'entén l'objectiu? Si jo te'l deixo, és a dir, tu què creus que volia dir jo? Creus que el fil conductor és clar? Creus que s'entén, és a dir, hi falta alguna informació cabdal? Els connectors que he triat són adequats per interrelacionar els indicadors? Mira'm, sisplau, si hi ha el temps verbal acompassat, és un dels errors principals dels informes, canvies el temps verbal, a vegades ens referim al subjecte de maneres diferents, passa molt també en els informes, una vegada li diem el pare, altra vegada és el senyor Josep, o llavors es unifica això. Bàsicament la idea és la de l'IKEA. L'IKEA, quan entrem a l'IKEA, potser només volem anar a comprar un llit, però ens fan passar pels menjadors, per les cuines, pels rebedors... Tant és això. És a dir, realment jo he aconseguit el meu objectiu? El receptor de l'informe, és a dir, sóc jo qui l'he de guiar cap a on vull que llegeixi, i en el tempus i el modo i la forma en què jo li dosifico la informació. Perquè jo vull influir en el receptor, per això faig un informe, aquesta punta de llança. Jo vull que el meu informe serveixi per ajudar a qui té que prendre una decisió a que vegi la meva informació qualificada. Per tant, realment aconsegueixo aquest objectiu? L'informe és incisiu, detalla indicadors que me dimensionen les variables, té clar l'objectiu que vol aconseguir, té un fil conductor clar? Això és la revisió de l'informe. I ja està. Fàcil, no? Sí, sí. És a dir, aquí teniu una petita bibliografia que us he seleccionat perquè sé que teniu el Power penjat en alguna mena d'intranet i, doncs, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies, Anna. Un pitu, que no ho sé jo. Bueno, sí. Hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa? A veure, les manos. No. Bé, doncs jo sí. Jo sí vull fer una pregunta. O en tot cas, clar, jo diria que... A veure si sé fer la pregunta, eh? Amb l'objectiu, amb aquest fil conductor, que el nostre objectiu seria argumentar o decidir si pensem que cal, d'entrada, si pensem que cal o no una intervenció amb aquest menor que està en fase presentencial, si cal o no, en el cas que fos considerat culpable, una intervenció. A vegades, clar, això ho diem, com que ho diem amb una frase ho hem aconseguit. No sé com dir-t'ho, hem arribat a la fletxa, com està escrit al final, sembla que ja ho haguem aconseguit. El tema és, hem sustentat prou aquesta afirmació, diríem, però jo crec que a vegades no ho fem. Vull dir que a vegades l'objectiu està clar, però no sé si sempre sustentem prou o com podem saber si sustentem prou això. Això d'una banda, i l'altra pregunta seria, quan tu dius que hi ha un objectiu, això vol dir que no és el mateix fer un informe per demanar un... ja no sé que no es diu PIRMI, però no m'acordo com se llama ara, o per fer el nostre informe, o per fer... dic des de l'àmbit psicosocial, vull dir, no ho estic dient des d'altres àmbits. Sí, la primera pregunta... realment és així des del meu punt de vista. És a dir, aquesta fase, per això jo us he enfatitzat aquest moment, el primer moment, no? Abans del vaig a fer un informe, és a dir, vaig a planificar-me un informe.
Jo crec que si tu no et penses bé realment quin és l'objectiu, és a dir, la teva valoració en les teves paraules quina és, i ara vaig a veure com en aquest suport documental la sé transmetre, si no t'ho pares a pensar, és quan ens queden aquests informes confosos, de dir, però realment què me vol dir? No? Perquè hi ha com elements que me donen a pensar una cosa i elements que me donen a pensar una altra. Des del meu modest punt de vista, això és un error. O sigui, tu el que tens que fer és, doncs, quina informació tens, però llavors com la conjugues, com realment sustentes una afirmació amb els indicadors que te la van a sustentar. Abans de fer una valoració, tens que tenir això, columnes que et permetin sostenir aquesta afirmació. Una afirmació no pot quedar al buit. No sé si t'estic responent. I per tant, la mirada, és a dir, justament jo tinc aquí tot un munt d'elements, vaig a veure com els conjugo. I els puc conjugar en això, en debilitats, en amenaces, en, malgrat aquests indicadors de risc, nosaltres pensem que el menor realment sí que és susceptible d'un programa de reinserció perquè tal, tal. Això és una afirmació sustentada, és a dir, no la deixes a l'aire, la sustentes. I la segona també, per mi és cabdal, no m'hi he extès perquè no era potser l'objectiu de la sessió del matí, però sí, sempre per mi hi ha unes màximes en els informes i una de les màximes és aquesta que tu dius, no tots els informes són igual, ni molt menys, atenent a quina és la substantivitat d'aquest informe, el construirem d'una manera o d'una altra. I en el vostre cas, jo crec que va encaminat a la valoració que en l'estructura dels informes, primer descrivim, teniu una fase molt més descriptiva, i com us he posat abans, després interpretem i després valorem. No sé si tinc un minut per extendre'm més en això. Bueno, si no hi ha més preguntes, em pots extendre més. Vale. Doncs és una mica doncs això, no? Jo els dic a vegades als alumnes, és a dir, si ens mirem un quadre o si anem a veure una pel·lícula, doncs primer descrivim els ingredients, no? Hi ha un arbre, hi ha una casa, hi ha un riuet, hi ha un banc a davant de la casa, després interpretem. Les fulles estan al terra, probablement serà la tardor, les finestres estan tancades, donen la sensació de que no hi viu ningú. És a dir, estem interpretant i després fem la valoració, però tu tens que mantenir aquest tempus. El mateix en una pel·lícula. Si jo t'explico una pel·lícula, primer t'he d'explicar quin és l'argument d'una manera més o menys objectiva perquè tu me puguis anar seguint. És després quan et diré, jo crec que no, el director no acaba d'aconseguir prou bé perquè el tipus de filmació sempre és tota de nit, molt nocturna, dona la sensació sempre de decrepitud, estic pensant en Blade Runner que vaig veure l'altre dia. És a dir, però això t'ho he de dir després, quan t'he explicat l'argument. Si t'ho explico abans, per mi no està ben construït. Vale. Uf, ja has vist que les respostes són llargues. Alguna pregunta? Algú vol dir res? Sí, avui. Algú vol discutir alguna cosa? Exacte. Claro. Vinga, qui no està d'acord amb el que s'ha dit? Oh, coi, és que... difícil, això. Home, algú hi haurà, no? Sembla que no. Sorprenentment, sembla que no. Pots fer una altra pregunta? Sí, eh? Sí, és que ja ho veig. Que es veu que em tocava fer-les totes a mi. Bé, no sé si hem anat molt acompassades amb la persona que ha anat a davant meu, que m'ha parlat de la valoració. No? Sí? Què? Més o menys? Sí. Després de la meva intervenció potser sí que he quedat una mica per explicar el tema de les diagnosis dins la valoració, com arribem a la valoració i llançant la diagnosi dels tres tipus que es va explicar. No? Ja sé que no és del que hauries de parlar, però...
però a ella li agradaria que fessis un resum. Noi, que el temps difícil, eh, d'acabar de fer la pregunta. Ella diu, jo ho he deixat en blanc o ho he deixat menys perquè, clar, perquè... ja m'agradaria que ho fessis tu. La valoració, jo no n'he parlat, perquè m'ha semblat que... Sí, que, bueno, que quan he parlat he explicat una mica els diferents tipus de diagnosis, no? la descriptiva, la causal, la valorativa, en funció de les tres tècniques que podia haver el DAFO i tot això. No? Sí. Però jo ho he deixat en blanc perquè després tu poguessis explicar, o, tot i que no era la idea de la teva ponència, sí que ens expliquessis una mica... Els tres. Els tres tipus, no? Sí, vale. Jo ja has vist que he complert l'encàrrec. Se li informa les ciències socials, vale. Sí, a veure si t'entens la pregunta. La diagnosi, els tres tipus de diagnosi. Ah, això és una resposta molt llarga, eh? Sí. Valorativa. Sí, sí, i, sí, alguna vegada hem reflexionat conjuntament, ja sabeu que jo més o menys acostumo a explicar que hi ha tres maneres de construir la diagnosi, una diagnosi més descriptiva, més valorativa i més evaluativa, i que tenim tècniques per poder fer els tres recorreguts, per fer diagnosis descriptius, causals o evaluatius, i que amb vosaltres havíem estat reflexionant en alguna ocasió sobre quina tècnica podríeu emprar. És a dir, jo crec que és el mateix, és com una mena de... És a dir, tenim un mostruari gairebé, tenim tècniques diverses i podem utilitzar la que més s'adequa als nostres objectius. Insisteixo en lo de les tècniques, perquè he insistit abans en el que nosaltres som tècnics qualificats. I jo crec que si nosaltres som tècnics qualificats hem d'utilitzar tècniques qualificades, perquè s'assemblen molt, no?, les dues paraules. Llavors jo el que feia és intentar dotar-vos de totes aquestes tècniques exploratives que podem tenir perquè cada tècnic utilitzi la que s'hi troba més còmode. A vegades depèn del grup familiar o de l'objectiu de l'informe, utilitzaràs una tècnica o n'utilitzaràs una altra. No hi ha tècniques bones o tècniques dolentes, sinó que lo intel·ligent és que cada professional utilitzi aquelles que necessita pel moment determinat. Però en tot cas, sí. És a dir, el missatge potser últim seria aquest. Des del meu modest punt de vista, la construcció lliure d'un informe ha passat a la història, velles tecnologies, i ara hem de tendir a aquest mètode molt anglosaxó de sintetitzar, d'utilitzar tècniques, quadres de doble entrada, quadres valoratius i de conjugar indicadors que una mica estan ja preformats per la diagnosi. Grosso modo, això seria el que així rapidet te podria dir. Jo faig una pregunta respecte a això. Diríem, bueno, jo crec que l'últim dia una mica, o potser ens fèiem nosaltres mateixes un embolic, no? Però ens semblava que si la avaluativa, diguem-ne, que ens, potser sí, era la sí, que ens sí, semblava sí, més sí. complexa, però potser la que més... se deia el que volíem aconseguir en l'informe, però ens semblava que si no fèiem una valoració descriptiva prèviament valorativa en segon lloc, ens era difícil arribar a l'avaluativa, però això seria així o no necessàriament? No, perquè llavors estem com configurant un camí que és un camí sumatiu. Primer hi ha el descriptiu, després hi ha el causal i després hi ha l'evaluatiu. I si només puc dir sí o no, la resposta és no. No. Si només puc dir sí o no. Per què? Doncs perquè no, perquè estaríem invalidant molts llocs on es treballa amb diagnosi descriptiva, es fa diagnosi descriptiva i això té validesa en si mateixa i utilitat en si mateixa. Per tant, torno a dir, jo crec que les tècniques no són ni bones ni dolentes, estan al nostre abast perquè les utilitzem. L'altra cosa és si la pregunta fos, Anna, la diagnosi avaluativa és la més completa de les diagnosis? Sí. És la que conjuga i la que pretén abastar tota la complexitat d'un cas?
Sí. Va, jo crec que és un tema en el que encara haurem de fer-hi voltes, o ens agradaria continuar-hi, no? Continuar fent voltes, perquè potser no acabem de... no acabem de veure-ho, no? En concret, com ho hem de fer en la nostra feina. Crec que aquest seria l'objectiu, no? Treballar més sobre aquesta idea i poder doncs, arribar a un consens, no? Dins el servei, doncs, de com volem fer-ho, un consens tant per quin tipus de diagnosi és el que potser és el més adient i també sobre quin contingut i quins elements, diguem-ne, de contenir aquesta diagnosi. No? Jo crec que hauríem de continuar avançant, no? Crec que seria interessant fer-ho i ens agradaria segur, encara l'Anna no m'ho ha dit, però jo t'ho dic en nom de l'Anna, que ens agradaria comptar amb l'Anna. per treballar-ho, que segur que voldrem continuar-ho treballant. Si no hi ha ningú que vulgui dir res, a veure, algun jefe, tampoc, això està fatal la cosa avui. Doncs ja que no, ningú vol dir res més, podem anar a esmorzar, prendre un cafè, no sé, però, o una tila, com preferiu, i ens trobem d'aquí mitja horeta. Molt bé, moltes gràcies.